Llavors, sí, tens raó amb això dels clàssics i està bé que hi tornin perquè ens donen l'oportunitat. Primer, si han fet una nova traducció, fabulós, perquè jo crec que les traduccions està molt bé anar-les actualitzant i que respirin ara, diguem-ne. I després que és que molts no els hem llegit. Vull dir, jo estic supercontenta que els publiquin. N'hi ha molts en català i aquest Sant Jordi n'apareixen molts. Hi ha el que Jane Austen, Seny i sensibilitat, Seny i sentiment. Seny i sentiment, l'ha traduït el Xavier Després Pàmies. hi ha el de la Marxa Radetzky, del John Roth, que també està traduït al català i que també és a celebrar El mestre i la Margarida, també traduïda en català, i de l'editorial Viena de la col·lecció Petits Plaers, que tenim aquests bombonets de colors i de portadetes mones i cookies, que són una delícia. El blat tendre me'l vaig llegir també molt ràpid, n'hi ha molts. N'hi ha un que diu que si t'agrada Brahms, evidentment que sí que m'agrada Brahms. Sí, no, esclar, a tu i tant. No sé, hi ha La ballarina, hi ha molts títols que són per aquelles persones que vulgueu fer un detall, vulgueu quedar bé i vulgueu encertar-la, els petits plaers són la recomanació. I a més, com tenim tan poc temps, que és un gust poder agafar un llibre, que saps que no et demanarà allò passar-t'hi molts dies i que, en canvi, l'estàs llegint i és una meravella, no? O sigui, jo soc molt fan jo d'aquesta col·lecció, sí. Sí, està molt bé. La veritat és que de títols editorials n'hi ha molts. N'hi ha un que no m'ha donat temps a llegir. A veure si jo l'he llegit. Jo confesso que no me l'he llegit encara, però que és el nou d'en Cabré. Jo no l'he llegit encara. Mira, el cable ja surt volant. Encara no l'he pogut llegir, tampoc. Saps què passa? Que és d'aquestes coses que em passen que, com que és el llibre que espero que segurament serà un dels que més èxit tindran per Sant Jordi, encara tinc com marge, perquè encara la gent s'espera a comprar-lo i tinc com marge... Fins al 23, no? Per saber, sí. És prou fi, en comparació amb el Jo confesso. El que sí que tinc un rumor sobre aquesta obra, que és que és molt diferent del que hem llegit de Cabré, però hi ha un fragment, uns paràgrafs que són absolutament deliciosos. I amb aquesta intriga ens hem de quedar. Per tant, aquesta recomanació misteriosa. Sí, perfecte, no? Mira, quan el llegeixi pensaré en tu. Home, jo al Cabré li tinc molt de carinyo, perquè a part de ser el Jo confesso és una obra brutal, és que és un malhomen. I aquí, en aquesta casa, també ho som, així que endavant. Sí. Després de Periscopi tenim moltes coses noves. Aquesta la coneixes o no? Sí, l'he llegit. Què hem de fer amb aquest senyor? Mira, és tot el contrari en el sentit de volum dels Petits Plaers de Viena. O sigui, per llegir aquest llibre necessiteu temps. Ara busqueu-lo. Sí. No? Els angles morts és un títol d'aquests que només a la primera pàgina ja veus que això és un filet, no? És un entrecot. Sí, total. Però un entrecot d'aquells que et diuen no, el cuiner és nou, és el primer entrecot que fa, que és el cas, és la seva primera novel·la. I jo el vaig agafar i vaig pensar, val, a veure. I és allò d'anar a la cuina i dir, perdoni, segur que era el primer que feia? Perquè trobo que li ha quedat molt, molt bé, no? Just al punt, la sal perfecta, és molt tendre... No sé, és una editorial, Periscopi, que amb broma els hi diem que estem molt pendents de veure quan treuen un llibre que no estigui tan bé. Sí, jo puc compartir aquest comentari. Jo ho crec. I parlant de primeres novel·les, hi ha un Napalm al cor. Mira, aquest em passa com a tu, que encara no l'he pogut llegir. El que t'ha passat amb el Cabré, a mi em passa amb el Cabré i amb aquest, amb el Pont, que me l'estic com... Jo dic una cosa, jo sí que la estic llegint i és una passada. M'ha dit tothom que l'ha llegit, m'ha dit que és bestial aquest llibre. És molt particular perquè et situa en un context bèl·lic molt estrany, però la relació que hi ha entre els dos protagonistes, entre els dos personatges, és tan... No tinc paraules. I quedaré molt cutre dient bonica i bella i preciosa i divina. No, està bé. Carai, és que m'explota el cap de tanta bellesa, la veritat. És així. Una sensibilitat
al·lucinant. I no puc parlar gran cosa més perquè són d'aquestes novel·les que et van emocionant perquè està plena de frases d'aquelles que dius, mare de Déu, t'acarona el cor i te'l fa explotar, que és el que fa el napalm. Que bo, que bo, que bo. I no ho sé, Anna... Em sembla que acaba d'avançar el cabrer per l'esquerra, aquest. Home, vam pisando fuerte. A més, té un discurs tan potent, aquest noi, que totes les entrevistes és com que és un goig de... És com una mena de reivindicació que ja feia falta, també, no d'un tema generacional, sinó d'un tema d'autors que són autors, no en plan classificats com a joves, que és sí. Tampoc hem classificat mai els autors com a vells, no? No, exacte, sí. No ho sé, hi ha moltes coses bones i ara a mi el que m'agradaria és saber una mica com passaràs aquests últims dies al Sant Jordi, on el passaràs, confinada, comarcada, perímetre comarcal, com ho faràs, això? Mira, els últims dies els passaré llegint. D'aquí a Sant Jordi crec que no puc fer res més que llegir. De tant en tant saludaré el meu fill perquè no s'oblidi de mi, però sí, perquè el divendres serà un dia mogut. Tinc recomanacions amb la Lídia Heredia, justament, també amb la Laura Rossell, i tinc ganes de llegir alguns llibres que encara no he llegit, aquests que parlàvem ara, a veure si en puc parlar allà. I serà un dia que em fa una il·lusió, és que no t'imagines, Dolors, que m'agrada tant a mi Sant Jordi, però abans de dedicar-m'hi, a casa meva era un dia especial perquè hi anàvem, som 4 germans, i era el dia que anàvem tots junts a comprar llibres. I era un dia supermaco, molt màgic. I m'encanta. I aquest any que veig que podrem sortir i que podrem passejar i que veig que aquí les llibreries han de fer moltes menys signatures, però també hi podrem veure autors i podran treure les taules a fora i tot. Estic com una nena petita esperant que sigui divendres, la veritat. Que bé. Nosaltres en Cris, que ara no el tinc aquí, de cuerpo presente, però que sí que ja està d'esperit, en Cris Joanigo, que és el meu company i l'altre soci de Bada Llibres, serà el nostre primer Sant Jordi. Així que també... Sí. Tu volia preguntar abans si era el primer. Sí, el primer va ser l'any passat, però clar, l'any passat el que ens vam atrevir va ser a fer servei a domicili. És una activitat molt atrevida. Tot el que és una llibreria ordenada era una llibreria plena de paquets, agafant la Velo, la bicicleta que diem aquí, la Velo, en Cris amb el cotxe i anant una a Ferreries, l'altra aquí a no sé on a deixar un conte, un llibre, però va ser molt emotiu perquè, clar, hi havia molta gent que li feia moltíssima il·lusió rebre un conte. Clar. Mira, m'estic emocionant ara. Clar, jo vaig plorar molt aquell dia. A més, em vaig dedicar a fer els dies abans tot de flors de paper i la vaig repartir per tots els veïns, vecins que són grans, majors, gent major, i van haver moments molt emotius. Va ser molt emotiu, però no va ser un Sant Jordi. No va ser Sant Jordi. Sí, Sant Jordi és al carrer i és rient, no plorant, i hem de fer-ho possible, tot i que hi hagi mascaretes i seguretat sanitària, però la cultura és segura i tot i que és una activitat cultural, no cultura en si mateixa, però sí cultura popular i tradició, l'hem de mantenir viva i tant. Mira, estarem aquí, serem molt poques parades, serem 2 llibreries i un parell de paradetes més. Intentarem fer-ho polit, portar la millor selecció. A Bada Llibres ho hem cuidat molt. És el meu primer Sant Jordi, no sé si he comprat pocs llibres, si he encarregat pocs, molts, si tinc just el trunyo que no vol ningú. No, calma. No, però hi ha alguns, per exemple, Hamnet està esgotat ja, i Aliment també costarà de trobar. Així que ja hi ha alguns títols que ja en queden pocs exemplars i que les distribuïdores ja van de cul per poder cobrir tots els buits aquests que tenim. O sigui que són apostes de ruleta. Però de Hamnet no en tens gaires, llavors? No, jo n'he pogut aconseguir alguns, però ara, per exemple, en català costen de trobar. També en tinc la versió en castellà, crec que és d'Asteroide, que també en tinc. Vaig bé, però diguéssim que no anem pompantes. Perfecte, no anem pompantes, Sisplau, si teniu aquesta idea al cap, veniu de pressa. Reserveu perquè aquests dies seran una mica bojos. Pensa que aquí a Menorca tenim una situació illenca complicada, com perquè els distribuïdors de punxes i UDL i Àgora ens vinguin amb una moto
Això aquí no passa. Aleshores hem de tenir unes previsions molt prèvies i bé, però arribarem a tothom. Penseu que a Menorca són poques llibreries en el conjunt de l'illa, però totes tenim bones recomanacions i on no arribi una, arribarà l'altra. Els llibres els trobareu i no caldrà que us amoïneu, segur que ho trobareu. Bé, no sé, Anna, gràcies pel teu temps. No, al contrari, gràcies a tu. M'ha fet una il·lusió connectar amb tu.